Doncs estic content d'haver vingut a Arrasate i una vegada més de venir a Guipúscoa i a Euskal Herria en general, perquè hi ha una complicitat d'aquest poble amb el poble català que és recíproca. Nosaltres sentim molta estima i molta simpatia per la causa de la llibertat dels pobles i d'aquells que tenim més propers, doncs encara més especialment, no? I és el cas del poble basc. I nosaltres també sentim aquesta estima quan venim a parlar aquí. Hi ha moltes coses que ja no cal gairebé ni explicar-les, perquè tant el poble basc com el poble català sabem el que és la realitat de l'estat espanyol, que de portes enfora a vegades es presenta com una democràcia consolidada i que va trencar amb el franquisme, i nosaltres, que la nostra lluita ja arrenca d'aquell moment, sabem que van haver-hi moltes continuïtats, sabem que l'estat espanyol és un estat autoritari que no dubta en fer servir la força contra les reivindicacions democràtiques, i per tant és parlar amb gent amb qui tenim moltíssimes complicitats. Vindrem totes les vegades que faci falta a Euskal Herria, a Guipúscoa, on sigui, a Arrasate, a compartir aquestes experiències, igual que agraïm moltíssim totes les persones que des del País Basc venen a Catalunya a solidaritzar-se. Tota la gent que va venir l'1 d'octubre, que va estar defensant col·legis, que ha vingut 11 de setembre, que ha vingut a tots els actes on estan cridats. Per nosaltres, la solidaritat entre pobles és imprescindible per acabar guanyant i que l'estat espanyol s'acabi imposant el dret a l'autodeterminació i les llibertats per damunt d'aquest règim postfranquista que encara dura.